La solidaritat que planteja aquesta via no es planteja des d'un punt de vista caritatiu, sinó com una manera de desenvolupament i benestar dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Sols en resta dir, al respecte d'aquesta via, abans de donar pas als companys i a la presentació de la mateixa, que em pareix personalment una gran eina de treball per a portar-la a terme en tots els nostres centres educatius. No sols a ells, sinó també al conjunt de la societat de caràcter general. Per tant, nosaltres ens comprometem a publicitar-la de caire i de caràcter general.